És molt interessant posar en comú totes les estratègies, totes les lluites i la feina que s'està fent arreu de l'Estat. És molt necessari, ja que si no posem en comú les feines que fem, no podrem fer lluites unitàries per continuar treballant per tenir lleis que protegeixin els drets de les persones LGTBI. La valoración de las jornadas estatales LGTBI fue entusiasta. Pero ¿cuáles fueron los contenidos? ¿Cómo se han tejido las estrategias de actuación? ¿Se han marcado líneas comunes y prioridades políticas? ¿Los derechos sexuales y reproductivos se han incorporado al debate del movimiento con fuerza? Los derechos sexuales y reproductivos ha de ser una prioridad. És ja una prioritat en el moviment LGTBI, sobretot tot el que seria implementar protocols que quedin molt clar totes les necessitats que tenim en el camp dels drets sexuals i reproductius, tant de dones lesbianes, bisexuals i soles com a persones transsexuals. El que fa referència al tractament de la salut de la diversitat, els drets de dones i d'altres persones que volen exercir la maternitat o la paternitat, la reproducció assistida, sobretot el tractament integral, no només a la salut, també de la condició de trans, no? De transsexual, sobretot també el tema de les criatures, no? Hem tingut una aportació molt valuosa de Crisalis. En relació als drets sexuals i reproductius, reivindica tres eixos molt bàsics. Un, quan s'està denegant l'accés a la reproducció assistida, no estem parlant d'un servei o d'una denegació d'una prestació, estem parlant d'una vulneració de drets fonamentals. La salut entesa com a benestar i la salut entesa com a benestar vinculat al lliure desenvolupament de la personalitat. Darrere de les limitacions d'aquest tipus d'accés a prestacions, hi ha un component que no és ni tan sols econòmic, és ideològic. S'està intentant vetar la proliferació de diversitats afectives, de diversitats familiars, i això és una obvietat. Por otro lado, el debate sobre qué leyes necesita el colectivo para avanzar en el reconocimiento de derechos ha estado una vez más presente en los debates. Tot allò que fa referència al que és el marc legal, tant aquí a Catalunya, que ha fet un any la llei, com la necessitat de tenir una llei orgànica estatal. Enseñanzas de la llei catalana. Calen organismes independents per regular les lleis i calen acords polítics perquè les lleis no es queden en un calaix. Jo crec que això és importantíssim per tota la... ara vindrà tota una bateria de lleis i de propostes a nivell autonòmic i a nivell estatal, però amb una cosa molt bona. Hem après del que no s'ha fet bé. Tanto el debate legislativo en los derechos del colectivo como la centralidad de los derechos sexuales y reproductivos fueron los ámbitos que se consideraron importantes y estratégicos en la acción política para los próximos años. L'estat espanyol està incomplint amb aquest impediment molts compromisos internacionals. Tots els convenis internacionals i també els tractats europeus contemplen la prohibició de discriminació, a vegades no directament vinculat amb l'orientació sexual o la identitat de gènere o expressió de gènere, però avui en dia la interpretació dels convenis té claríssim que aquest component discriminatori fa... no? Arriba a lo que és aquesta particularitat. Per tant, és un debat de primer ordre en què no només estem parlant d'uns drets, d'una, no? Certa minoria i de més, estem parlant del reconeixement d'uns drets fonamentals. I no només abarca, lògicament, a les dones lesbianes o les dones bisexuals, és que fins i tot les dones heterosexuals sense parella masculina també s'estan veient discriminades per aquest motiu. I per aquest precisament motiu ha estat molt maca la confluència, la campanya que hem dut a terme a Catalunya dels col·lectius feministes i els col·lectius LGTBI, que és una aliança estratègica històrica i que hem de reivindicar cada cop que faci falta, com ha estat el cas.